Qui li falten dos dies per començar la feina? A l'Espanyol, no? Ah, allà s'està treballant cada dia i sobretot el director esportiu, eh? Dic que... Bueno, em sembla que pugen a Garòs aquest cap de setmana i al final sempre tothom fa la demagògia de que el més maco seria arribar a la pretemporada amb la plantilla decidida, però això no passa enlloc ni passa mai. Llavors, bueno, anem avançant. S'ha d'anar tranquil·lament i hi ha renovacions i hi ha doncs, possibles reforços, hi ha possibles sortides i tenim 2 mesos i no s'ha de córrer. El més maco seria fer-ho, clar, com més aviat millor, no? Però bueno, estem tranquils i l'Òscar Perarnau treballant moltíssim. Sí, sí, ja ho vaig dir-ho quan vam fer la presentació del túnel del vent. Amb el Quico Casilla la cosa està més encallada, però que, bueno, estic tranquil perquè li queda un any de contracte i no posarem cap facilitat perquè surti. I amb el Sergio i amb el Víctor l'únic que puc dir és que sóc optimista. I el ser optimista doncs, a mi em deixa més tranquil i amb la seguretat de que ho farem. Bueno, no sé, les seves negociacions amb el club, amb el Jazira, no ho sé. Jo torno a dir el mateix, és un jugador que als tècnics els agradaria que vingués. Ell també ha declarat que vol venir i llavors hem de fer coincidir totes les variants, tot el que hi ha en un traspàs o en un fitxatge, doncs perquè això es pugui fer. No? Hem de ser rigorosos amb les comptes, però que si hem de fer un esforç el farem i ho intentarem. Ja et dic que la cosa no és fàcil. Sí, favor, no? Sí. Bueno, sempre és bo tenir místers doncs, que s'impliquin amb la confecció de la plantilla, que coneguin. Ell havia jugat amb el Caicedo en el Llevant i bueno, doncs tenen bona relació. Tothom que està també al món del futbol sap que el Sergio doncs, ha sigut un referent i ens està ajudant, però ja et dic que aquí també, ara més que el Sergio, hi ha temes econòmics pel mig i el que no podem fer és bueno, doncs estirar més el braç que la màniga. Però que tothom tingui per segur de que l'esforç es farà, que l'estem fent, que ens agradaria que vingués i que fins l'últim moment no el donarem per perdut. No, jo crec que ningú s'ha de sentir amb un greuge. Al final, tu la teva qualitat doncs, la tens que demostrar en el camp, no? Això no em preocupa. La veritat és que no em preocupa que algú pugui pensar, doncs, perquè hi ha jugadors en la plantilla, doncs que estan molt valorats, que són també una referència per nosaltres i que ho seguiran sent. Sí, sí, jo hi vaig parlar i s'hi ha parlat diferents vegades i una de les vegades doncs, ens van dir que, bueno, que encara no tenien clar quina era la seva posició i encara ho estem esperant. La clàusula que es va fer en el seu moment amb aquest contracte també va estar en certa manera imposada pel Real Madrid, de que la clàusula sigués de 20, on ells tenien el 50% i bueno, també ho vaig entendre. Jo, si això li passés a l'Espanyol, tampoc tindria per què rebaixar-la amb ningú. Ara tots correm el risc, i el Madrid també, si el jugador no els interessa, de que d'aquí un any doncs, l'Espanyol perdi doncs, un jugador i ells també perdin un percentatge que podrien mantenir si arribéssim a un acord. Sí, home, i tant. Ja des del primer moment ens vam posar en marxa amb tot això i al final la FIFA el que paga és el que té el jugador de fitxa. Tot això que es va parlar dels 20.000 euros bruts i que cobraríem no sé quants milions d'euros, tot això no és cert, perquè això és el tope que posa la FIFA. 20.000 i pico euros i un any de lesió. Al final, fent les comptes, em sembla que surt que no hi ha ningú que pugui cobrar més de 7 milions i mig d'indemnització. Nosaltres el que cobrarem, ja estem movent tots els informes mèdics, estem movent tots els papers doncs perquè cobreixin la fitxa del jugador, tenint en compte també que la FIFA els primers 28 dies no els paga. Vull dir que al final cobrarem, mentre estigui lesionat, doncs la part proporcional de la seva fitxa. No, per un tema d'una lesió no. Tenim les assegurances doncs, les normals, enfermetat, accident, tot el que tenim cobert amb l'equip, però per aquest tipus de lesions no. I la Federació Mexicana tampoc. No es fa càrrec de la primera part d'aquests 28 dies primers? No, en principi no tenen cap obligació. Jo el que el veig és amb molta il·lusió, perquè el que m'estan dient és que s'està fent un equip molt bo amb les incorporacions que hi ha, amb la base de l'equip que ja ens va fer una gran segona volta amb el Sergio, amb els juvenils que també pugen, i el que em transmeten els tècnics, i la veritat és que estic il·lusionat, és que tindrem un equipàs, i que sense voler posar pressió a ningú, perquè
l'objectiu i la fita d'un filial no és pujar de categoria ni res, però sí que m'estan dient doncs, que aquest filial ha d'estar lluitant per estar dalt. No n'hi ha cap. No n'hi ha cap. A l'Espanyol no s'està movent per traspassar l'Estuani ni per res. Ell té contracte i si té ganes de sortir el que s'ha de moure és el representant i com li vaig dir jo, si es queda doncs nosaltres estarem contentíssims, els tècnics també, i si se'n va l'únic que han de fer és portar una oferta i valorar-la. Però l'Espanyol no està fent res perquè aquest jugador se'n vagi.